Estava de gira amb el meu amic Noel Gallagher per Europa i em vaig rebre la trucada d'uns xavals, aquests xavals, la ruta i la patometa, la truca, bueno, no sé, que gravaven el seu cinquè, sisè disc o alguna cosa així, vaig dir, va bé, aniré, els hi faré un cop de mà, que pugi una mica de qualitat, i res, vaig anar a donar el meu toc de qualitat. Viure sobre un trineu pot semblar divertit tant de dia com de nit, però el primer que penso quan engego els matins és que vull recuperar